No, no hem obtingut resposta i estem amb la tramitació per tal de ja poder paralitzar les obres. Ja tenen un acte aixecada, han fet la sonometria, per tant, també els valors ja en surten per sobre dels indicats, evidentment. Necessitàvem tindre la documentació. El govern de la Generalitat ja ens ha enviat la notificació per la qual podem actuar i a partir d'aquí, tot i això, sabem per altres fonts que ens arriben, que no són la mateixa DIF, que sembla ser que procediran a portar a terme les obres de dia. Per tant, insistirem en això, insistim en que aquestes obres des del primer dia es podien fer de diurnes i no nocturnes, però que en tot cas, si continuen aquestes obres, l'Ajuntament ara ja està en capacitat de poder-les paralitzar com ja els ho hem comunicat a DIF.